Hola a tothom, avui anem a veure l'eina atenuar, esvair, d'acord? Anem a suposar un exercici teòric. A veure, ens han dit que comencéssim un projecte en el que el títol havia de sortir sobre un fons negre durant 2 segons, d'acord? Després, darrere del títol ens havia d'aparèixer un esquirol, una imatge, aquí la tenim, sí? I al final el títol s'havia d'esvair, d'acord? Què vol dir això d'esvair? Mira, això ho podem fer amb el programa directament, que ell ens ofereix unes opcions d'esvair. Faig botó dret, en castellà es diu atenuar. Atenuar al fin del clip i hi ha la ràpida i la lenta. D'acord? Doncs si faig la lenta, més o menys és un segon. D'acord? Què vol dir això? Quin és el valor que canvia? El valor que canvia és el alfa. Fixa't que aquí he passat, ara ho aniré a poc a poc amb el cursor, en aquest punt, que és on està el fotograma clau, aquí ja he insertat un fotograma clau, que és un 1. Què vol dir? Que des de l'inici del clip fins aquí, tot és 1. Vale? I a partir d'aquí començarà a baixar aquest valor a poc fins a arribar al 0. I fixeu-vos que desapareix, s'esvaeix la imatge. Això serveix per una imatge, per un vídeo, qualsevol element. S'esvairia. Vale? Això és l'atenuar lento. Si faig Ctrl Z l'elimino. Vale? I si el faig, si ens el demana l'atenuar al final del clip, atenuar de sortida ràpid. Ai, perdoneu, ràpid és el que he fet abans. Torno a fer-ho. Atenuar al final del clip lent. Són al voltant d'uns 3 segons. Vale? Amb aquest programa, segons la versió que tingueu, pot ser que us variï una miqueta aquest valor. Vale? Què passa? Si ens diuen que no ha de ser ni 1 ni 3, sinó que és un altre valor. Vale? Que l'hem de forçar nosaltres, doncs no passa res. Ho farem exactament com ja hem fet qualsevol altra variació a partir de l'ajut de les propietats. Vaig eliminar aquest fotograma clau, que és l'últim que he fet Ctrl Z. Vale? Anem a suposar que no ens val el 3, el lent, no ens val el ràpid, ens diuen que això s'ha d'esvair a partir de 2 segons abans del final. Molt bé, doncs bueno, em col·loco en aquest punt, d'acord? Hi ha un error d'una centèsima de segon, ho donarem per bo. Vale? Poso un marcador per recordar-me on està. Sí? I ara aquí vaig a insertar el fotograma clau. Vale? Què passa? Volem que d'aquí fins aquí es mantingui igual. Per tant, l'única cosa que he de fer és dir-li que aquest valor és un fotograma clau. Faig botó dret, insertar fotograma clau. Vale? I per tant, forço que durant tot aquest temps, fixeu-vos, el canal alfa no varia. D'acord? Perquè aquí hi ha el fotograma clau. I ara el que hi diré és que al final del clip, d'acord? Al final del clip, aquest valor ha de ser 0. I ara el que hem establert és una transició respecte a l'últim valor, que era aquest d'aquí. Tot això és 1, és 1, és 1, fins que arriba al fotograma clau i comença a baixar i es va esvaint a poc, fins que s'esvaeix totalment. Que és aquí. D'acord? Doncs ja ho tenim. Què hem fet? Hem posat un títol durant 2 segons sobre fons negre. A partir dels 2 segons apareix l'esquirol i quan falten 2 segons per acabar tot plegat, aquests últims 2 segons, aquest títol es va esvaint progressivament. D'acord? Doncs ja ho tenim.